das alto y lo haces sin mover tus brazos. Esto sí fue un gran impacto. Golpeas bien, haces bien. El Festival Sons del Món ha inaugurat l'edició 2011 a Vilabertran combinant els seus elements diferenciadors. Els sopars a l'Hort del Prió, el maridatge de vins de l'Empordà amb els artistes programats i uns espais escènics amb un encant i un valor històric especial. Santi Balmes amb Juli Saldarriaga han obert la nit amb cançons de Love of Lesbian en format acústic i algunes sorprenents versions. Tinc la tos espessa. T'aviso, està espessa. Tinc la grip i molta febre. He suat tota la nit. No em trobo molt bé. La veritat és que un concert en solitari, tot i que vinc amb el Juli, que és el guitarra del grup, doncs sí que ja et porta directament a territoris inexplorats d'improvisació, sobretot verbal, no? Tens un públic davant, no tens un pla establert d'acció com podies tenir en un concert de la banda, aguditzant l'enginy, segurament, no? Perquè tens el públic molt més a prop i l'energia habitual de la banda, doncs, té que estar substituïda, doncs, per una comunicació més directa. Xiua, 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 xiua. I després de les sonoritats acústiques, Mishima ha endollat els instruments passada la mitjanit per fer un recorregut per la seva discografia, que en breu ha de créixer i de la que els seus seguidors n'estan ja expectant. Sí, el que potser sí que portaria més pressió seria el fet que saps que estàs parat el disc i que la gent... i que, diguéssim, com que vas creixent amb número de seguidors, doncs aquests seguidors estiguin esperant alguna cosa nova, no? Però vaja, jo crec que sempre hem sigut un grup que hem tingut les coses molt clares, que hem intentat fer obra, i això vol dir, doncs, anar millorant poc a poc el que vols dir, com ho vols dir, i pensant sempre, doncs, en els per sempre, en l'eternitat, en el sentit de fer una cançó que duri el màxim de temps possible. Llavors, doncs, aquesta és una pressió ja, jo crec que insuperable. És a dir, si intentes fer una cançó que amb tota la teva ambició, doncs ja t'estàs pressionant molt a tu mateix, no? Potser sense saber-ho,